L'e-learn center és el centre d'innovació i de recerca en e-learning del món. Ara els canvis són molt més bèsties, molt més grans del que han passat altres moments de la història. Nosaltres el que procurem és ser motor dels canvis del model educatiu de la UOC, que és ser referents internacionals en recerca en e-learning al món. Hem d'anar posant la llavor d'entendre que la gent que treballem per millorar l'aprenentatge de les persones, finalment treballem per les persones, treballem per la millora d'aquestes persones. I això fa que tinguem que canviar la nostra manera d'enfocar aquesta realitat i estar molt pendents i molt amatents de com està mutant, canviant la societat i les persones en, la seva personalització. La manera on hem format les persones, sobretot les persones joves, durant molts segles, no s'adequa a les necessitats de la nostra societat d'avui, que és una societat canviant, és una societat altament tecnologitzada, és una societat on la velocitat és un element clau d'adaptació del que sabem respecte al mercat, no? Que efectivament estem en un gran canvi, estem en un tsunami que ha de fer que les persones aprenguin de millor manera en el futur que en el passat. M'imagino que l'aprenentatge, el coneixement i tu són coses que no podrem deslligar ja i que farà part o formarà part d'aquesta millora que tots volem que tingui l'espècie humana. És a dir, que posem la nostra petita contribució a que les persones, els homes i les dones, siguin millors d'aquí 20 anys del que som ara.